senyor Sesshomaru, el meu amo i gran dimoni invencible, és d'allò més respectable. El seu pare no li va cedir l'espasa d'ullal de ferro que van centenars de dimonis d'una sola brandada. Sens dubte és el senyor Sesshomaru qui es mereix portar-li i no pas l'Inuyasha. Tot i ser el germanastre del meu gran senyor, l'Inuyasha va néixer d'una mare humana. Quin horror! No trobo just que aquell semidimoni porti una espasa tan poderosa. Inuyasha, en Jacken vol l'espasa d'ullal de ferro. Rin, Digui'm, senyor Sesshomaru. si tens gana, vés a buscar tu mateix el que vulguis menjar. Sí, senyor. Ara hi vaig. No ho entenc. Primer el senyor Sesshomaru li diu a la Rin que vagi tota sola i al cap d'un moment em diu que l'haig d'acompanyar. Senyor Jacken, vostè sap fins on hem d'anar? Fins on hem d'anar, dius? Doncs fins allà on trobem menjar. Escolti, senyor Jacken, m'agradaria molt saber de què li serveix vostè al senyor Sesshomaru. Què has dit? Li serveixo de moltes coses. Moltes coses? I tant, per exemple... Ostres, l'espasa d'ullal de ferro que té l'Inuyasha es va tornar vermella. No sé què en deu pensar el senyor Sesshomaru, però últimament aquella espasa ha adquirit un gran poder per destruir les barreres màgiques. S'ha convertit en una arma molt i molt perillosa. Naturalment, el senyor Sesshomaru té la seva espasa, el déu del monstre combatent, i també té l'espasa d'ullal revifador. Però no em sembla correcte que aquell coi d'Inuyasha porti una espasa tan violenta. Tinc una idea. Faré que la deixi de portar. Què passa, senyor Jacken? Saps què, Rin? Avui veuràs com en Jacken, el servent fidel del senyor Sesshomaru, realment li fa servei. Fes-me cas, et recomano que no t'ho perdis. Vinga, fem un altre cop. Som-hi! Pedra, paper, tisores. Ostres, però si hem tornat a guanyar! No sé per què, però a mi m'agrada guanyar sempre. A veure... Les urpes de ser... Oh, Molt bé, ara en farem un altre. contesta, Sango, com sents? I tant! Prou, Miroku, fes el favor de no fer aquests sospirs. Em fas pena, saps? Sango, si tu no haguessis tret les tisores com jo, aquesta vegada no hauríem perdut. Ah, esclar, ara ho entenc. El que passa és que tu volies quedar-te amb mi, oi que sí? Ui! No et diguis ximpleries, home. Jo he perdut i la cosa no passa d'aquí. Suposo que tot deu ser culpa d'aquesta maleïda mà. El que té maleït és el seu caràcter. Pedra, paper, tisores. Visca, hem tornat a guanyar. Com que hem guanyat amb el paper, ara toca el forat del vent, oi? El forat del vent. Nois, no feu trampa, eh? Va, no siguis pesat, Miroku. Pedra, paper, tisores. Ara bé, per fi s'acosta. Ara ve cap aquí. Vinga, surt, home de les desesperacions! Qui m'ha cridat? Ei, home de les desesperacions, ara venen l'Inuyasha i companyia. Pren-li l'espasa d'ullal de ferro. Ets un dimoni fet amb desesperacions dels humans. Estic segur que podràs agafar l'espasa d'ullal de ferro. Vinga, vés a robar-la. L'espasa d'ullal de ferro És l'objecte més valuós de l'Inuyasha. és un tresor? Sí, és el cas de robar. Pedra, paper, tisores. Fantàstic! He tornat a guanyar jo. La Kagome no para de guanyar. Sí, jo sempre guanyo, saps? I ara què? Com que he guanyat amb les tisores, tiro l'os volado. Vaja, ja no veig la Kagome. Ara que no la podem veure, si fa trampes no ho sabrem. Vols callar, Miroku? Miroku. Inuyasha, hi ha alguna cosa. El què? Què hi ha? Sembla boira. Més aviat sembla fum. Un incendi? No, aquí no hi ha foc. Què? Què hi ha aquí? No em toquis! Ai! No, Sango, no he sigut jo. Algú m'està estirant! Kagome! Ostres! Els
tinc els fragments de l'esfera. Què dius? Què fa? Triga molt. Senyor Jacken, ja sóc aquí. Miri els tresors. Molt bé. Li has pres l'espasa d'ullal de ferro? No, no és això. Això tampoc ho és. Però què carai és tot això? Doncs són tresors. Capsica! Però que no ho entens, que aquests trastos no em serveixen per res. No has portat l'espasa d'ullal de ferro! L'espasa d'ullal de ferro? Sí, l'espasa de l'Inuyasha. He vist una espasa molt gastada. Ets un tanoca, doncs era aquesta! Ai. A mi no m'ha semblat un tresor. Què t'empatolles, ara? Vinga, vés a agafar-la. Que n'és de beneit. Senyor Jacken, vol dir que aquest dimoni ho sabrà fer bé? Si ho hagués sabut abans, hauria portat els meus homes. Me'n recordo com si fos ahir. Jo tenia tot un exèrcit a les meves ordres. En aquell temps jo era l'amo d'aquesta regió i dirigia una 50 de dimonis. Un dia va esclatar una guerra entre el meu exèrcit i els dimonis de la muntanya de l'est. El cap dels meus enemics es deia Vicuni. Tot i que tenia centenars d'anys, era un dimoni ben eixerit i resistent. Ah! No! Aleshores... Fora d'aquí, Vicuni. Qui és aquest? Que no m'ha sentit o què? Fora d'aquí! Quina passada! Ei, nois, deixeu-lo passar! Oh, que bonic! Quina imatge més fabulosa! Senyor Jacken! Nois, oblideu-vos de mi. Senyor Jacken! No! Disculpi la meva insolència, senyor. No crec que hagi sigut la seva intenció, però resulta que vostè m'ha salvat la vida. Vull ser servent seu. Deixi'm servir-lo durant la resta de la meva vida. Oh! Esperi's un moment! Tu! Com? Sí, senyor. Senyor, què és això? Queda-te'l, si et pot ser d'alguna utilitat. Oh! Gràcies, senyor. Escolti, senyor, com es diu, sisplau? Sesshomaru. Senyor Sesshomaru? Oh! Des d'aquell dia li he estat fidel fins avui. Fins ara he intentat tornar-li el favor que em va fer, però... potser em fa treballar una mica massa. Ara hi vaig. El senyor Jacken sempre va atabalat. Caram! Eres tu el lladre, oi, desgraciat? Ja em pots tornar ara mateix els fragments de l'esfera. Com t'atreveixes a robar-nos? Segurament ho has fet perquè no saps qui som, oi? A veure, l'espasa que deia. Vaja, ja la veig. Què fas? Dóna'm l'espasa d'ullal de ferro. Que burro! L'espasa d'ullal de ferro l'ha rebutjat. Els dimonis no poden tocar l'espasa d'ullal de ferro. És l'home de les desesperacions, oi? És un dimoni fet de les desesperacions de les persones que van perdre la seva identitat quan van perdre la casa, el castell o els terrenys a causa de les guerres que encara continuen a hores d'ara. Ah, sí? Fa una mica de pena, oi? Escolteu, si ens tornen les coses que ens ha robat, el podrem deixar anar, oi? Mira, els fragments de l'esfera. I la meva baldufa! I les meves coses, també. Ens promets que no faràs més malifetes? Si tornes a fer dolenteries, et castigarem. Et dedicaré una pregària sempre que vulguis, d'acord? Al final ens ha fet molt de cas, oi? Quin dimoni més estrany. Hi ha dimonis de tota mena en aquest món.
Punyeta! Quin dimoni més inútil! Què passa? Ah, com crema! M'estic cremant! Ai, crema, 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 crema! Auxili! Aigua, aigua! On és l'aigua? Aigua, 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 aigua! I ara què? No heu sentit res estrany? No, imaginacions teves. Bé, ara que hem recuperat les coses ja podem marxar. Som-hi. Maleït Inuyasha? Que s'ha fet mal, senyor Jacan? Esclar que sí. Ho deixarà córrer, doncs? De cap manera. Va, vés-te'n, Rin, no et vull veure per aquí. Vés-te'n cap a una altra banda. Si m'ha dit que em demostraria com serveix el senyor Sesshomaru. Jo no ho he dit, això. Ara ho veuràs, Inuyasha. Et prendré l'espasa d'ullal de ferro! En pots estar ben segur! Vaja, ens hem hagut d'entretenir per una ximpleria. Joves, disculpeu un moment. Què? Què hi diu aquí? Valoro les vostres espases. Les esmolo de franc. Quin home més estrany i quina olor més estranya que fa. També valoro la vostra habilitat i la tècnica. L'Inuyasha no em reconeix per aquesta olor tan forta de l'encens. Si vols, et puc esmolar la que portes, jovenet. Què dius? Diu que si vols et pot esmolar l'espasa. Aquesta? Sí, i tant, aquesta. Caram, no és gaire corrent trobar esmolets d'espases. O sigui que és un artesà de l'època medieval. Per què no li demanem, doncs? Oi que ho fa de franc? Com? Que bé que ho faci de franc, senyor. Tot això, sisplau, senyor. És un home molt generós. Però, nois... Li deixem tot això aquí, senyor. Passarem d'aquí una estona. Treballi bé, avi? Ui, quina ràbia que em fa l'Inuyasha! Molt bé, i tant que esmolaré tot això. Quan l'Inuyasha torni i trobi que estan tan ben esmolades, estic convençut que també voldrà que li esmoli la seva espasa. Finalment així tindré l'espasa d'ullal de ferro. Vinga, vinga, vinga. Apa, va, a treballar. Aquesta també. Més. Au, però si això és bufar i fer ampolles. Caram, noi, però si sóc un geni. Au, va, fora d'aquí, Rin. El senyor Jacan és un poca solta. Oh! Tinc una idea. Vine amb mi a un. Mireu, ha deixat tot com nou. Ostres, és veritat, talla molt bé. Sí, no està gens malament. Molt bé. Vaja, jo també li hauria pogut demanar, oi? Llàstima, l'àvia ha treballat tant que ara s'ha adormit. Val més que no el despertem. Però li deixarem una nota d'agraïment. Què hi farem? Mira que em sap greu. Moltes gràcies, senyor. No pot ser, no pot ser! Se'ls han endut! Però què he fet? Quin fracàs! Que simple que sóc! Volia robar l'espasa de l'Inuyasha fent veure que li esmolaria! He perdut una gran oportunitat! Però encara em queda un altre recurs. Ara ho veuràs, Inuyasha. Aquesta vegada sí. T'asseguro que la teva espasa se separarà de tu per sempre. Ja he collit prou flors pel senyor Sesshomaru. Aniré cap a casa. Oh, doncs, no sé pas on és el camí de tornada. Vaja, em sembla que m'he perdut. Escolta, un no sents l'olor del senyor Sesshomaru? No? Doncs no hi ha més remei. Anem a trobar el senyor Jacan. Hem caminat molt avui, oi? Sí, hem caminat molt. Són aigües termals? De debò? On? Ostres, quina
sort que tenim. Que bé, oi? Què, ens hi banyem junts? Ui! Ja sabia que no ho voldria. Primer nosaltres! Quan l'Inuyasha estigui dins l'aigua serà el moment d'agafar-li l'espasa d'ullal de ferro. Que bé que s'hi està. Sí. Ostres, l'Inuyasha no hi és. Potser als gossos no els agrada banyar-se. Jo també li hauria d'haver demanat. Encara penses en l'esmolet? Per la feina que ha fet, era tot un expert. Vols l'esmolet? En un moment torno a convertir-m'hi. Llavors li podré prendre l'espasa. Fantàstic! Nosaltres ja sortim. D'acord. Bé, doncs som-hi. Què? Ara es banyen? Ostres, què faig ara? No em miris, Ai, perdona'm! Vols que et miri, ximple? Vaja, no m'ho deia a mi. Que bé que s'hi està aquí dins, oi? Sí, noi. Molt bé, que es banyin de gust. L'espasa d'ullal de ferro! Ah! Ui, ai, sóc un despistat. No me'n recordava. Tinc una idea. Faré servir això. Visca, visca, visca! Ja ho he aconseguit! Mira allò. En Sesshomaru? Em sembla que m'he matejat. Jo també. Inuyasha! No, sisplau! En Sesshomaru. Jo el perseguiré. Fes-hi alguna cosa mentrestant. Som-hi, Kirara! Però què diu? Què vol que hi faci? Kagome, allà trobaràs la meva roba. Aquí hi ha la roba de tots dos. I l'espasa d'ullal de ferro? Lalam! Senyor Jackal, ja l'he trobat. Què? Rin, però què hi fas aquí? He sortit i m'he perdut. T'agafaré! Oh, no, és millor. Com que la Rin és una persona, podrà agafar l'espasa d'ullal de ferro. Rin, agafa-la i vés amb el senyor Sesshomaru, de pressa. Però... Os volador! Iai! Vés-te'n mentre jo l'entretinc, de pressa. No et deixaré escapar. Va, atrapa el Kirara! No és tan fàcil, té! Vine aquí, Jakan. Torna'm l'espasa d'ullal de ferro. De què parles? Què dius? Senyor Jackal! Rin, que estúpida que ets! Per què has tornat? Inuyasha, estàs bé? Sí. Qui és? Una nena? De pressa, agafi, senyor Jackal. Rin! Aguanti, senyor Jackal. Rin, es pot saber per què has tornat? He tornat perquè estava preocupada per vostè, senyor Jackal. Per cert, on has deixat l'espasa? Què? Què? Oh, no! Oh! Però què li passa, senyor Jackal? Va, que no em sent, senyor Jackal. Coi de Jakan, com s'hi atreveix? Se'n recordarà quan el torni a veure. Et volia prendre l'espasa d'ullal de ferro? Però el que encara no hem vist per aquí és en Sesshomaru. Estic segur que això només ha sigut idea d'en Jakan. Kagome, que et passa res? Què? No crec que t'hagi robat res, oi? No em passa res. Els meus companys no se n'han adonat. Pensava que en Sesshomaru odiava les persones. Però ella, la que ha salvat en Jakan, era una nena humana. No entenc per què en Sesshomaru va amb aquella nena. Mare meva, tant que he treballat i no m'ha sortit res bé. La veritat, no sé pas què fer. Tots semblen molt bons. Quin vol que agafi? Agafa el que vulguis. N'agafem un parell o tres? No entenc per què el senyor Sesshomaru va amb aquesta nena humana. Que dolç que és! Senyor Jakan, vigili bé, d'acord? Bé, què hi farem?
Perquè estava preocupada per vostè, senyor Jacan. Si la Rin no hagués tornat en aquell moment, segurament l'Inuyasha m'hauria tallat a trossos. Ei, tu! En Sesshomaru no és gaire prudent deixant anar els seus companys sense vigilància. Oh, no! Rin!